arquitectos, dissenyadors de so, d'arreu d'Europa i de l'estranger. Ja som 10 nacionalitats a Circulell, hem estat durant 10 dies treballant i hem treballat al voltant de... Treballem el que es diu art sonor, que és una música experimental que parteix sempre del so i de l'escolta. I després s'apropa o s'allunya de la música, com ja anireu veient. Durant 10 dies ells han estat treballant sobre la idea de paisatge sonor. El paisatge sonor, no sé si ho sabreu, però són tots els sons que ens envolten en el dia a dia, dels quals a vegades participem i a vegades no participem. Participen els animals, les plantes, les campanes de les esglésies, els cotxes... Tot això forma part del paisatge sonor que ens envolta i ens dota d'identitat i li dona sentit al món que ens rodeja. Més enllà de la mirada, que ja la tenim molt acostumada, l'escolta és algo fonamental. I aquí dalt, l'escolta i el silenci que hi ha és absolutament aclaparador i ells han estat treballant sobre aquesta idea, no? Llavors, durant 10 dies, el que han estat fent ha estat fent tota una sèrie d'exercicis en col·laboració, en diferents equips, i que ara, al final, els vaig proposar fa 4 dies fer una presentació final, que és aquesta. De tot el que veureu avui, hi haurà una instal·lació, que és aquesta que teniu aquí, que podeu interactuar amb ella, ara us l'explicaré. Després passarem a sota de l'església, on hi ha una segona instal·lació sonora, que també us explicaré, i en acabat pujarem altre cop aquí, hi haurà una petita performance d'uns 5, 6, 7 minuts i el concert final que han estat preparant tots els participants del Summer Camp. Aquesta primera instal·lació és una instal·lació que el que han fet bàsicament és microfonejar l'arbre amb micròfons de contacte, són micròfons que capten les vibracions de qualsevol cos, i en aquest cas està tot l'arbre ple de micròfons i amb els auriculars i amb totes aquestes eines que teniu per allà podeu apropar-vos i tocar-lo i ho escolteu amb auriculars. Si us voleu aportar, la feina l'ha fet la Súria i el Fraser, ella ve d'Holanda i ell d'Anglaterra. I aquest és el seu arbre. Si us voleu apropar i posar-vos els cascos i escoltar, i després passarem a l'església. Quan jo vaig arribar per primera vegada aquí per organitzar el Summer Camp, els vaig demanar a la Laia i al Pau que seria fantàstic poder treballar dintre de l'església. I després d'un procés complicadíssim i burocràtic d'intentar convèncer el bisbe perquè ens obrís les portes, ha sigut impossible. Aún així, no hem desistit i ells han volgut treballar amb l'església i sobretot el que han volgut fer és fer alguna cosa dins l'església sense poder-hi accedir. Llavors, la peça que han fet és una espècie de reivindicació per, d'alguna manera, algun dia poder accedir a l'església i utilitzar-la més enllà pel culte religiós, que també està bé. Es tracta d'una instal·lació que la podreu escoltar al voltant de l'església. Si entreu per aquí, al cementiri a mà dreta, hi ha diferents altaveus a diferents llocs i el so que escoltareu són sons trets de diferents situacions, de manipulació de sons de música sacra i coses d'aquest tipus. Després també hi ha com uns cops que ja podeu anar escoltant, que és una forma de dir volem entrar, deixeu-nos entrar a aquesta església tan fantàstica. I el que hem fet és posar so dins l'església, tot i que no hi podreu accedir, però podreu escoltar a través de les finestres. Així que, endavant. Esto promete. La peça que ara escoltareu és una peça que han treballat... quantos sois? 5 participants. I en comptes de treballar amb el paisatge sonor dels voltants i de tot el que implica, la seva peça parla més de la seva experiència aquí durant aquests dies. I no només això, sinó la sensació de viure apartats de la civilització. L'única forma que han trobat de seguir lligats a la civilització és amb una ràdio sintonitzar i escoltar el que passava allà fora.
Lo divertit ha estat quan han descobert que, evidentment, el 99% del grup no parla català i el que han fet és una peça de ràdio en la que ells el que fan és... altres no escoltareu la ràdio, però ells estaran movent amunt i avall el dial, buscant emissora, i cada un d'ells, amb els seus propis idiomes i amb el que escoltaran a la ràdio, us transmetran el que escolten en cada moment. És una peça que parla sobre la comunicació, el llenguatge i sobretot el fet de que hi ha 10 nacionalitats presents aquí i bé, hi ha aquesta barrera idiomàtica d'alguna manera. La peça que interpretaran no se sap el que passarà, però dependrà del que agafi el dial en qualsevol moment. Així que, endavant. Companys que no han estat a fer les altres coses, que em sembla el Rajoy dient obvietats,
És un concert que està basat en el paisatge sonor de la zona i en el que hem combinat els instruments que ells han portat des d'arreu fins aquí i com aquests instruments conviuen amb aquest paisatge i com sobretot els insectes i tots els grills i les cicades aquestes que corren per aquí creen un ritme i una música. Hi ha sons processats, gravats aquí, que pràcticament tots els sons han estat fets aquí, i després hi ha tota una part de sons que són recreacions digitals dels insectes que hem escoltat aquests dies aquí al Pudell. I res més, i intervenen diferents factors i res, espero que el gaudiu i endavant. Thank you.
anys jo parlo, però és la veu de tots. Moltes gràcies, Edu. Com 4 vegades, aquí. Ahora vamos a hacer un poco de jam session para los que se queden. Vale, bien.